La 37a Mostra del Vi de l'Empordà ha portat uns 6.000 visitants a la Rambla de Figueres. Durant 4 dies, 11 cellers de la comarca i diversos establiments d'alimentació han ofert els seus productes. Aquest ha estat el primer any que la mostra només ha obert a la tarda vespre, de 6 a 10, eliminant així la franja del migdia. Tot i aquest canvi, el nombre d'etiquets venuts ha augmentat. S'ha passat dels 3.500 del 2022 als 3.800 d'enguany. La nova distribució i imatge dels estands ha estat molt ben valorada per visitants i expositors. Els tastos guiats a la Galeria El Claustre i en espais singulars han exhaurit les places, així com les rutes enogastronòmiques. La mostra s'ha complementat amb actuacions musicals i tallers infantils.